El Brownie era un cadell de sis mesos quan el van atropellar ara fa dos anys. El centre d'acollida d'animals de companyia de Barcelona se'n va fer càrrec i els seus voluntaris li van comprar una cadira que li permet sortir de passeig. El major repte, però, era trobar-li un adoptant adequat i després de mesos de recerca ho han aconseguit. Aquest diumenge viatjarà a Gales per trobar-se amb la seva nova família. Va ser a través de la iniciativa dels voluntaris de fer promoció de l'animal, ja que aquí doncs, porta, ara el març farà dos anys que hi és amb nosaltres, eh, és una mica complicat eh, el fet de trobar amb algú que tingui unes característiques molt determinades de la seva vivenda i després de disponibilitat, i el que entengui el que suposa tenir un animal així, perquè el brownie és un animal que està a sa, no pren cap medicació, no té cap patologia, el que passa que té unes necessitats especials eh, perquè necessita més temps de dedicació. Doncs hi havia difusió per internet a tot arreu, el que passa que a Barcelona és complicat perquè la gent viu en pisos i clar, ell necessita sortir al carrer i tot això, amb la cadireta de rodes, l'ascensor, les escales, és... era complicat aquí. I va haver una voluntària doncs, que ho va trobar fora i a partir d'aquí doncs, l'Ajuntament s'ha posat a tope a, doncs, a, a saber com, est com estaria a través d'una altra associació d'allà, totes les gestions, i la veritat que molt bé, que és la sembla que és la persona ideal. I si no ho és, doncs, seguirem buscant, el recuperarem i trobarem la família, però jo crec que anirà tot bé. El brownie és un dels més de mil animals que anualment surten adoptats del CAC, un centre de titularitat municipal que allotja a les seves instal·lacions més de 170 gossos i 150 gats. L'any passat l'Ajuntament va posar en marxa un nou web per facilitar l'adopció d'aquests animals i els busca família participant en diverses campanyes. No és fàcil accedir aquí, per tant el que fem com a Ajuntament de Barcelona és fer campanyes i participar a les festes majors, participar a les festes populars per, per portar gossos i gats a la ciutat, als barris, perquè la gent els pugui veure i se'n pugui enamorar. I al final, veient-los i enamorant-se, doncs, adoptes. No? I la mateixa, el que vull fer és agrair als voluntaris la feina excel·lent que fan. Sense els voluntaris, res del que fa l'Ajuntament, que és molt, crec jo, en aquests moments, seria possible. El CAC compta amb un centenar de voluntaris actius que cada setmana s'hi acosten per treure els animals i ajudant les tasques de sociabilització.